Me'n vaig a Brussel·les a tenir una trobada amb el fake president. Con el fake president en una conferencia al más bajo nivel entre un presidente legítimo que soy yo y un presidente legítimo que es él. Ya ven, sí, que nuestros medios son Carlitos. Carlitos, estamos aquí preparados ya para la conferencia al más bajo nivel. No te escondas. Pero yo no conecto a Barnes que digui Alfred. No, però... Avant, tirem! Però millor si no fot rasca. Millor, però si no ben tapadets podem... I de fet estaria bé si aconseguim que el senyor president doncs, vingui amb nosaltres i de president expresident doncs, foti una mica de xerinola per arreglar aquí d'en Renou. El diàleg. És el diàleg. Brussel·les. Brussel·les, home, sí. Brussel·les. Bé, noi, president. Anem a Brussel·les. Li hem de dir que serà molt benvingut aquí a Tabàrnia, si abans té l'amabilitat de passar a fer una visita pel despatx del jutge Pedro Llarena. La Tabàrnia triomfant, rica i plena, els avisa que si segueixen insistint en aquest procés destructiu, la nostra actitud serà jovial, explícita, però també molt català. Així.